algunes històries dels països catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. Al claustre principal del monestir de Santes Creus hi ha un bon nombre de tombes, la majoria d'elles de famílies benefactores del cenobi cistercenc. Entre els membres més destacats d'aquestes famílies trobem alguns dels nobles que van participar en la conquesta de Mallorca. Una d'aquestes tombes, però, és molt especial. És un sarcòfag en força mal estat, però que, tot i així, crida l'atenció perquè encara es pot reconèixer el relleu d'una figura humana espasa en mà muntant un cavall. I dic que és molt especial perquè aquesta figura és una dona, la noble Guillema de Montcada, i també per la història que hi ha al darrere d'aquesta noble del segle XIV. Guillema era filla del vescomte Gastó VII de Montcada i de Bern, i de Mata de Bigorra, vescomtessa de Marçant. Guillema va heretar les possessions familiars en terres catalanes i les seves altres 3 germanes la resta de béns familiars. El pare de la nostra protagonista, Gastó, tenia fama de ser un extraordinari guerrer i d'haver participat en un munt de batalles. Potser, com tot seguit veureu, Guillema va heretar també del pare el seu esperit guerrer i combatiu. La qüestió és que, segons ens explica la història, segurament amb una dosi considerable de llegenda, en un d'aquells dies gairebé rutinaris d'enfrontaments i batusses entre els musulmans i els cristians que es disputaven cada pam de terra de la Catalunya Nova, l'espòs de Guillema, Ramon de Cervelló, fou segrestat a prop de Tortosa. Tan aviat, la casa del Cervelló en va tenir notícies, va intentar negociar l'alliberament de l'infortunat Ramon, però no hi va haver sort. Els musulmans no es movien ni un mil·límetre de les seves exigències econòmiques, que consistien en demanar un rescat desproporcionadament alt a canvi del noble hostatge. Els emissaris, aleshores, van optar per viatjar cap al castell de Querol, on s'allotjava la Guillema de Montcada. Pel camí van fer parada al monestir de Santes Creus, tant per recuperar forces com per posar al corrent de tot el que havia passat a l'abat del cenobi. L'abat els va aconsellar, com no podia ser de cap altra manera, que preguessin per Ramon de Cervelló. Amb tot, sembla que els emissaris no ho van veure del tot clar i van decidir de seguir el seu camí fins a Querol i informar la senyora del castell. I cap allà hi van fer cap, acompanyats d'un monjo del monestir. Un cop Guillema va conèixer la situació, va ordenar que tots els vassalls capacitats per agafar una arma es presentessin davant d'ella. Pel que sembla, davant del castell, s'hi va plegar un nombre considerable d'homes armats, i Guillema, davant la incredulitat de tothom, es va posar una cota de malla, va agafar una espasa i un escut i va pujar al damunt d'un dels seus cavalls, tot posant-se al capdavant de l'expedició en direcció a les Terres de l'Ebre. De baixada, i seguint la riba del riu Gaià, van aturar-se al monestir. Allà va rebre de l'abat un consell que ja començava a ser com un costum: pregar molt i confiar en la santa providència. I Guillema va dir que d'acord, però que a la providència potser calia fer-li un cop de mà. Així que, després de rebre la benedicció de l'abat, ella i els seus homes van anar tirant cap al riu Ebre. Diuen les cròniques que la fortalesa musulmana va caure ben aviat, davant l'estupefacció dels defensors en veure Guillema propinant cops d'espasa des de dalt del cavall amb una perícia que no era habitual veure en una dona d'aquella època. Guillema i els seus homes van rescatar el noble Ramon de Cervelló i, a partir d'aquell episodi, fou tractada com a una autèntica heroïna pels seus súbdits. A la tornada i al seu pas per Santes Creus, les campanes van repicar ben fort i els monjos van fer una cerimònia d'agraïment a Déu i a la Verge Maria pel seu inestimable ajut en què aquella operació de rescat tan perillosa acabés bé per als interessos dels cristians. Tot i que jo diria que, segurament, el cop de mà de Guillema de Montcada a la Sagrada Providència també hi va tenir alguna cosa a veure en l'èxit de la missió. Una Guillema de Montcada que, des d'aleshores, coneixem com la invicta amassona,
com ens recorda la seva tomba al claustre principal del monestir de Santes Creus. Benvolguda audiència, ens retrobem ben aviat aquí amb una nova història dels Països Catalans. Recordeu que ens podeu seguir al Twitter del programa @historiasppcc. Que acabeu de passar un molt bon dia. Algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.